La relació Stefan Zweig i Sigmund Freud va ser intensa des del començament dels escrits de Stefan Zweig. Això va ser possible gràcies a una relació per carta que es comentaven les respectives obres. Stefan Zweig era un admirador de Freud com a metge i per haver fet una revolució en el camp de la psiquiatria. La tradicional psiquiatria veia el malalt com un objecte i Freud va girar-ho i va convertir el malalt en una capacitat de reacció que d'ell depenia la curació de les seves patologies. Aquest plantejament és el que Stefan Zweig va posar a les seves novel·les. Es va posar amb l'actitud del metge psiquiàtric que crea uns personatges literaris que tenen unes patologies, que no se'ls jutja mai, que no se'ls castiga mai, sinó tot el contrari. Espera del lector que comprengui les motivacions, les condicions socials, és a dir, tot el que ha derivat en aquella situació. I a través de la paraula escrita es pot redimir els comportaments que s'han desviat de la norma. No hi ha norma que curi, sinó comprensió. Llavors, Stefan Zweig enviava les obres, però, a més, va dedicar-li una biografia que es titula La curació per l'esperit. I allà aquesta obra és molt important, no ja per entendre Freud, sinó per entendre també els escrits i les novel·les, les obres de teatre, les biografies de l'Stefan Zweig. Tots dos varen exiliar-se, varen anar primer a Londres i Freud allà va morir i Stefan Zweig després va fugir al Brasil, on 2 anys després de la mort de Freud es va suïcidar. Avui en dia Zweig continua essent un fenomen literari. És molt llegit i les editorials no paren de reeditar i fan tirades importants de les seves obres. Vol dir que aquesta comprensió que ell demanava als lectors pels seus personatges fa que molts vegin i s'identifiquin amb aquests mateixos personatges, perquè els problemes són genèrics, són universals i són actuals encara.